del Sherpa, el Sherpa Keshap, que també vol dir que els Sherpas tenen cognom, i una caiguda que ho podríem tindre aquí, però que se li va fracturar el turmell. Quantes vegades ens hem fracturat el turmell amb un escaló o qualsevol tonteria. Estaven ja baixant? Van caure? Sembla que ja havien fet cim i baixaven ja. I en aquell moment queda immobilitzat. Ell pràcticament no es pot moure a causa d'aquesta caiguda. Quins mecanismes s'activen llavors per la recerca i per el rescat, diguéssim, d'en ell? A veure, això és complicat de saber. El primer que fa, o una cosa que fa molt immediatament, és trucar aquí a Lleida. O sigui, el membre de l'expedició que estava al camp base ens truca a Lleida, i suposo que d'altra gent, i a Lleida, a través de la federació, via seguros de la federació, es comença a activar. Perquè fa falta uns dipòsits de diners, perquè aquell país, doncs... I a partir d'aquí és quan es comença a desencadenar tot i comença a fer-lo impossible perquè es pogués salvar. Perquè comentava el senyor Taverner que aquesta caiguda aquí al Pla no passa res, amunt el porten a l'hospital i s'ha acabat, no? Però clar, estem pràcticament parlant de 8.000 metres d'alçada. Sí, però el porten a l'hospital, Aquí ja el porten a l'hospital. Sí, clar, ja el porten a l'hospital, evidentment. Ja el porten a l'hospital. Imagina't 8.000. Llavors, allí, quins són els principals problemes d'aquella alçada, d'aquells gairebé 8.000 metres d'alçada? El tema de l'oxigen, diuen que potser és un dels factors desencadenants, la manca d'oxigen, va. La manca d'oxigen, la manca de pressió i el cansament acumulat que això provoca. Perquè quan fan l'atac a cim, ja porten 3 o 4 dies que s'hi esperen que si fa bo, que si no fa bo, però a 7.000 metres cansats. I fan cim, això els provoca un cansament, que tot es va acumulant. En unes altres circumstàncies, amb uns cims de 6.000 metres d'alçada, per exemple, aquesta caiguda hagués tingut unes altres conseqüències? Vull dir, aquest factor de l'oxigen ha estat determinant, potser, pel desgast que ha tingut el cos, perquè una caiguda d'un turmell sembla que, encara que tardi una rebre assistència, no ha de ser tan greu. Se suposa que aquí hi ha hagut d'altres circumstàncies que l'envolten que han estat determinants, no? Sí, clar. Algunes vegades fem la comparació, imaginem que tinguessis d'estar aquestes nits amb una pilota de tennis a la boca, respirant així 8 nits seguides, i que no et puguis adormir perquè et congeles. Això és un desgast. Per una expedició d'aquesta envergadura, quant temps es tarda en preparar això? Quant temps estava el Juanjo i suposo que també gent del centre i també col·laboradors i també amics treballant i preparant detalls perquè tot surti perfectament? Un any ben bé. Un any? Sí. Sí, perquè, clar, necessites un diner, un capital, però també necessites un equip, necessites uns permisos, i ho has de fer quan la climatologia ho permet. És molt de temps. Aquesta era la millor època de l'any per fer el cim? Sí. Si ell ho feia en aquest temps, és que era la millor època, evident. I l'equip de quantes persones podien ser, si no en aquest cas concret, habitualment per fer un atac d'aquestes característiques? Quantes persones amb els diversos camps han d'estar coordinades? Eren 3 persones alpinistes, més un altre membre que estava al camp base, que era el que coordinava les transmissions de ràdio, més llavors uns quants serpes que l'apoyaven per les tasques de manteniment i tot això. Dintre del que és el Centre Excursionista de Lleida hi ha vocació de nois i noies joves que es volen dedicar des del punt de vista esportiu a l'alpinisme o ho veuen un esport determinadament arriscat? Home, en realitat, jo crec que no és un esport de gent jove. Normalment els que fan alpinisme d'alçada són gent ja d'una certa edat, d'una certa maduresa.
Els joves, el que els motiva molt més és l'escalada i les coses més ràpides, més dinàmiques. És una tasca de continuar, és com una marató, no? Exacte, sí. De marató, aquestes proves de resistència, sempre veuràs que són gent d'una edat mitjana. Quin paper juga la família amb unes activitats d'aquestes característiques? Bueno, és bàsic. Cada persona és un món, evidentment. En el cas del Juanjo era bàsic la família. Sempre quan feia alguna transmissió o ens enviava algun missatge, sempre primera... Què fan a casa? Primera la família i la filla. Suposo que, evidentment, aquí queda una pèrdua d'aquestes que es consideren irreparables, que haurà afectat, diguéssim, el moll de l'os del centre, no? Del centre i de la ciutat. La ciutat potser encara no és prou conscient de la persona que ha perdut, perquè era un de les poques esportistes d'èlit que teníem, que a més estava dedicat amb cos i ànima a la ciutat i que treballava, a part de les hores remunerades, diríem, també feia tasques altruistes i moltes hores, i que treballava altruísticament per la gent de l'esport i de la muntanya. Això costarà. Senyor Taberner, aquesta tarda s'ha produït a les 7 de la tarda un minut de silenci pel record de Juanjo Garra. S'han decretat també 2 dies de dol a la ciutat de Lleida amb homenatge a la seva figura i a la seva tasca. Però jo suposo que des del centre, i potser també, ara estem, diguéssim, amb calent, una vegada això estigui més metabolitzat per part de la ciutat, hi haurà més coses previstes. Hi ha alguna cosa més que puguem adelantar a curt termini? Tenim a curt termini i a mig termini. A curt termini tenim dimecres un acte institucional a la Suda o al claustre en funció del temps que faci, i després a mig termini estem preparant un acte més personal nostre, buscant alguna cosa més física, física d'algun objecte, però això ho estem preparant i ho volem preparar tranquil·lament i entre nosaltres, i després ja ho farem avinent a la societat, que és el que farà el centre com a institució. Doncs moltes gràcies. Lluís Taberner, president del Centre Excursionista de Lleida, gràcies per acompanyar-nos en un dia que, com dèiem al començament, és molt dolorós per tots els aficionats a l'alpinisme i, com deia, també per la ciutat en general, la pèrdua del Juanjo amb aquest accident que ha tingut a l'Himalaya, i endavant amb aquests actes d'homenatge que segur que seran perfectament rebuts per tota la ciutat. Moltes gràcies pel vostre interès i repeteixo, tal com he començat, aquest ànim que ens arriba de tota la ciutat. Gràcies, bona nit. Bona nit. Anem a la publicitat. D'aquí un 3 i no res, tornem ja amb la taula de debat d'avui dilluns per comentar alguns dels temes que els he apuntat amb el sumari del programa i que intentarem desglossar fins a 12:15 de la nit. Fins ara mateix.